La història del Diccionari Català-Valencià-Balear, el gran inventari lexicogràfic i etimològic de la llengua catalana, obra d'Antoni Maria Alcover i Francesc de Borja Moll, no s'explica sense el mecenatge de Rafael Griera i Plans, nascut l'any 1908 a Sabadell en una família d'industrials formada per Pau Griera i Antònia Plans. En el decurs de la seva vida, Rafael Griera va seguir la tradicional activitat familiar. La història de Griera i el Diccionari Català-Valencià-Balear comença a finals de la dècada dels anys 20 del segle XX. L'elaboració del diccionari ja estava avançada, però les diferències metodològiques entre mossèn Alcover i la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans van posar en risc la culminació de l'obra. A causa de les discrepàncies, Alcover havia abandonat l'institut i continuava la seva obra en solitari a Mallorca. En aquell context, la implicació de Rafael Griera resultaria decisiva. Coneixedor de la dimensió, de la importància i de la necessitat d'aquella obra, va posar en contacte diversos industrials del país, que formaven part del seu cercle d'amistats, i els va convèncer per finançar conjuntament l'acabament de l'obra de mossèn Alcover, que culminaria amb la publicació dels primers fascicles a partir de 1926 i del primer tom l'any 1930. La contribució de Griera en l'obra d'Alcover tindria un valor cabdal. El Diccionari Català-Valencià-Balear confirmava el que ja defensaven totes les facultats universitàries de filologia del món, la unitat de la llengua catalana, que en aquella època ja era negada acarnissadament pels partits polítics espanyols, conservadors i nacionalistes, i pels sectors ideològics valencians més reaccionaris i més propers a l'espanyolisme militant. Aquesta, però, no seria l'única aportació de Griera a la societat. L'any 1942, en plena Segona Guerra Mundial, va crear un entramat per a salvar centenars de jueus que havien travessat els Pirineus fugint de la persecució del règim nazi alemany que havia ocupat França. Aquest entramat va posar a recer aquests refugiats, que a l'Espanya franquista de l'època eren perseguits per la policia secreta del règim amb el propòsit de lliurar-los als nazis.